Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Amb l'arribada de l'estiu, molts ajuntaments aprofiten per fer obres de caire divers a la via pública. Segurament ho fan amb la millor de les intencions, pensant que molta gent és fora de vacances i, per tant, es minimitzen les molèsties, però el cas és que les voreres obertes, les rases als carrers, encara dificulten més les coses a les persones que tenen algun problema de discapacitat, algun tipus de discapacitat. Si per aquests col·lectius circular per moltes de les nostres ciutats ja constitueix massa sovint una gimcana, podríem dir que l'estiu a vegades aquestes coses encara es compliquen més. Avui volem parlar precisament de barreres arquitectòniques i d'altres tipus de barreres a l'autonomia de les persones. Encara sovintegen massa, les administracions estan fent prou per eliminar-les i la societat en general està prou sensibilitzada respecte d'aquesta problemàtica. Analitzarem aquestes qüestions amb els nostres convidats d'avui, que són en primer lloc la senyora Paula Sirvent, de l'Oficina de Promoció d'Accessibilitat de l'Ajuntament. Benvinguda. Gràcies. El senyor Marcos Barjola, arquitecte tècnic de l'estudi Duran Arquitectes, benvingut. La senyora Yolanda Fernández de Landa, tècnica de rehabilitació de l'ONCE, benvinguda. Bona tarda. El senyor Joan Vila, president de Disme Physics, benvingut. I finalment el senyor José Luis García Cañadas, de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa i membre també de Prou Barreres. Senyor García Cañadas, si li sembla, començarem per vostè. Magnífic. Com dèiem ara a la presentació, per a moltes persones que pateixen algun tipus de discapacitat, circular per les nostres ciutats a vegades constitueix una gimcana, o és exagerat dir això? Home, una gimcana, sí, no podríem dir que des del punt de vista d'una persona que té una mobilitat reduïda àmplia, una persona que necessita desplaçar-se en cadira de rodes, veritablement sí, podria ser una gimcana moure's en llocs on hi ha obres i coses d'aquestes. Evidentment, de vegades estan molt ben senyalitzades, però d'altres vegades no. Una persona amb problemes de visió també pot tenir en llocs d'obres i tot això, però en definitiva, la resta de la ciutat, doncs hi ha punts que es pot caminar bastant bé, però d'altres que encara poden millorar. Més intervencions a propòsit d'això? Home, per una persona cega o deficient visual, cada dia és una gincama, cada dia que surt al carrer. Evidentment que la persona ha de saber on va, no? Perquè nosaltres fem aquest entrenament, però els imprevistos i les obres, les bastides que no estan prou recobertes o els forats que no estan delimitats correctament, doncs encara incrementen més aquesta sensació d'inseguretat que creen per als nostres afiliats a l'ONCE. Senyor Vila? Jo crec que si partim de que si siguéssim tot més, es poséssim en la pell de les persones, a l'hora de fer qualsevol intervenció, facilitaria molt més la tasca aquesta normalitzadora de poder les persones que estan amb el dret de poder participar poguessin participar amb unes millors condicions si tots es posessin a la pell de les persones que tenen aquesta discapacitat. No? I penso que és la societat la que li toca fer aquesta feina d'anar millorant i anar normalitzant el treball que tens que fer cada dia. Suposo que la persona que està treballant al carrer doncs té que pensar en que allà està treballant al carrer i que està fent, que és un lloc de pas, que tenen que poder passar a la persona que té una problemàtica, que té una falta de mobilitat, que és una persona gran i que té que entendre que allò no és per deixar les coses. A vegades és aquesta tasca de pedagògica i d'anar aprenent i de canviar aquesta... anar intentant incorporar la normalització al carrer, no? Que a mi seria... Senyora Sirvent, des de l'Ajuntament, quina percepció es té? A veure, sí que és cert que en el moment en què es fan les obres, com que s'altera el que està planificat, és potser el moment més difícil i de controlar amb qualsevol tipus de discapacitat que es poden trobar pel carrer. Intentem vetllar perquè siguin coneixedors de quines necessitats necessiten, bueno, quines necessitats tenen els diferents tipus de discapacitat i intentar senyalitzar-ho. Intentem que sigui la màxima situació normal dins de l'alteració del carrer. De fet, podríem dir que a Terrassa hi ha potser una especial sensibilitat en aquest tema, en el sentit que hi ha una persona, una figura que ho vetlla potser més sí, directament. Sí, a veure, potser des de l'Ajuntament seria... la valoració, clar, jo la faig positiva. Jo estic contenta de la feina que estem fent, sobretot perquè anem de la mà de les entitats, per tant, som coneixedors finals de les necessitats reals de l'accessibilitat que tenen ells.
I sensibilització, sí, parlem molt de sensibilització. El que passa que a mi, des de que estem treballant més de costat amb ells, m'agrada parlar de sensibilització, però des del punt de vista del coneixement. És a dir, no podem dir que les persones o els ciutadans no siguin sensibles, perquè suposo que tots diríem, doncs, mira, jo no vull, no, ningú dirà no vull que entris al meu comerç o no vull que passis per aquí, però en canvi molt sovint no som coneixedors de què significa deixar un petit ressalt o què significa no indicar un paviment indicador que t'indiqui cap a un lloc. Mm-hmm. És a dir, és més el coneixement de les necessitats reals que ells tenen. A vegades no és una actitud negativa, sinó simplement no pensar-hi. No? Sí, no pensar-hi. És interioritzar tots aquests requisits que necessiten, que, mm-hmm. que no només estan explicats a les... O no estan prou explicats a les lleis, finalment. Nosaltres, a vegades, a ONCE, fem circuits de conscienciació ciutadana, no? I això, bueno, és com si delimitessin un carrer en obres, en un parc, en una terrasseta en les cadires, en un esglaó, en una rampa, i les persones que vulguin fer aquest circuit, doncs, en un antifaç i en un bastó, poden viure aquesta experiència. I aleshores, no triga ni 2 minuts o 3 en passar el recorregut, però quan acaben les persones estan desconcertades, no? Perquè pensen, ostres, això és impactant, no? Jo sempre he vist persones cegues deficients visuals, però no m'he imaginat que una cadira mal situada o un petit esglaó pugui ser, o la sorra del parc, no? Mm-hmm. Que pugui sentir aquestes sensacions, no? I aleshores això és una mena de conscienciació. Vostè, senyor Barjol, ho coneix bé des del punt de vista tècnic, doncs, sí, no? El tema de les obres, doncs, bueno, estuve moltes vegades que clar, falta una sensibilització per part dels que fan aquestes intervencions, doncs que moltes vegades quan fem una obra i hem d'alterar un camí, un itinerari, doncs pensem el més fàcil que per nosaltres o el que tenim més a prop és el tema de cadires de rodes o persones amb mobilitat reduïda, i ens hem trobat a vegades algun cas de que hem hagut de fer una rampa provisional d'obres, vale? Però clar, per la persona que va en cadira de rodes o que té una dificultat li va molt bé, però després ens hem trobat una persona invident, doncs que li hem tallat el recorregut inconscientment, no senyalitzat en franges o el que sigui, i és un problema perquè l'estàs ficant dintre d'un recorregut que no tenia contemplat, perquè clar, es guien molt per el que tenen estudiat. A la que modifiques algun aspecte d'aquest sentit, doncs es perden. Sí, però bueno, tot entra dintre d'una normalitat, no? Quan vas en cotxe, també moltes vegades et tallen el carrer i immediatament has de canviar, no? Clar. Aleshores, jo això ho trobo dintre de la normalitat de la persona cega o deficient visual. Vull dir, el que passa és que en aquesta situació, si hi ha una persona que està al cas i li diu, escolti, perdoni, que és que... i l'acompanya, doncs ja està. Vull dir, això és la normalització, no? La integració dintre de la normalitat, no podem tenir un control excessiu de tot. No? És la informació, no? Al clar. Final és que t'informin, igual que indiques un recorregut accessible, doncs sí. Que puguis indicar a la persona que ho necessita. Sí, sí. Sobretot és informació. Informació, senyalització. Tenir en compte tots aquests aspectes, que no només és visual, sinó que moltes vegades no basta amb la visual, sinó que has de tenir altres... Sí, està el altres cas, no? Sí, sí, sí. Veig que distingeixen tots entre dos grans tipus de situacions. Aquelles barreres, diguem, que ja estan consolidades de fa temps o que encara no s'han corregit mai, i aquelles que venen provocades per alguna alteració concreta d'algunes obres que veig que realment són molt problemàtiques. Ho hem patit, sí. Nosaltres que hem fet obres d'urbanització i tot, i amb edificis, doncs també ho hem patit per l'Ajuntament, perquè també està a sobre, comissions de seguiment, també. Són temes que són molt importants. Uh-huh. Sobretot quan s'actua al carrer són temes molt importants, que es tenen molt en compte. Passa que moltes vegades, com una obra és un element viu que es modifica, tu potser dones unes prescripcions, marxes, modifiquen una rampa, un pas, o et treu una passarel·la i ja tens un problema. Uh-huh. Que no, quan estàs tu ja no t'ho trobes, no? Sinó t'ho trobes la persona que en aquell moment ha hagut de sortir de casa, no ha pogut sortir, bueno, coses d'aquestes. Uh-huh. S'intenta corregir, és un tema de canvi d'educació de la societat. Cal que hi hagi doncs una relació molt fluida entre els col·lectius afectats i les administracions. No? Jo penso en definitiva que aquí s'imposa ara més que mai un canvi de mentalitat entre les persones. Fins que tothom no s'ho cregui, el tema de l'accessibilitat per tothom, això ja poden haver moltes lleis que no arribarem a lloc, tot i que s'està guanyant molt. Però encara hi ha sectors que no s'ho creuen, hi ha persones que tot això no s'ho creuen, dins de, tant potser a nivell del públic en general com les administracions públiques, sense anomenar a cap, no? Llavors, doncs, tot passa perquè tothom es cregui i tingui clar el tema de que la societat i els espais geogràfics han de ser per tothom. Aquest concepte de l'accessibilitat universal, que sembla un concepte etèreo que vingui de Júpiter, no. O sigui, una accessibilitat per tothom, per totes les persones. La persona invident que pugui circular sense problemes, la gent amb dificultats de mobilitat, que no tingui cap problema en anar a aquell parc, anar a acompanyar el seu fill al col·legi, anar a un poliesportiu,
que hi ha molt que parlar, sobre el tema de l'accessibilitat en les instal·lacions esportives, en els comerços, que una persona pugui anar al comerç a comprar el que vulgui i no que tingui que anar per mandato d'una altra persona. Tenim molta feina a fer, però tot passa, torno a repetir, tot passa per un canvi de mentalitat, ja ha sortit el tema, i que la gent s'ho cregui. Les lleis poden dir unes coses, poden dir unes altres, però si una persona, quan fa un comerç nou, no s'ho creu, posarà el problema del cost econòmic de l'accessibilitat i llavors estarà gastant bastant més amb uns esglaons de marbre, de jade, de coses d'aquestes. Clar, és una incoherència. Unes prioritats molt discutibles. És una qüestió de creure-s'ho, a tots els nivells, des del meu punt de vista. Crec que és molt important que com vam fer el pacte, només allò que a vegades parlàvem de què, per què el volíem fer un pacte, no? de que necessitàvem un objectiu de ciutat perquè teníem una voluntat, jo penso que tant polític com gent que del món de la discapacitat, els tècnics, és a dir, tots teníem una voluntat, però crec que com vam fer la idea de dir, doncs per què en fem un pacte, perquè ens servirà a unificar, a tindre un objectiu, no? Perquè tots estem parlant de la ciutat per tothom, però que la ciutat per tothom és molt maco, però es té que fer les condicions. I aquestes condicions és el dia a dia, no? És el que diu ell a l'obra i és el que dius com estàs al carrer, que dius la dificultat aquella, que entre uns i els altres sí que, entre tots sí que podem fer el canvi. Però si no tenim l'objectiu del pacte, llavors què passa? Que tots anem fent unes petites guerres entre uns i els altres. Si no estàs tu a sobre, i no es tracta d'estar a sobre d'un i anar vigilant, sinó que es tracta que tot sigui conscient d'allò que està fent, ho està fent per la societat, i que dins de la societat hi ha un grup de moltes persones que no acabaven de tindre el ple dret de participar, perquè les condicions no eren les adequades. I ara partim de que les hem de posar. I jo penso que amb el pacte ens donen eines, amb la creació de l'oficina ens donen eines per dir, ara ens fotrà peles, no? Però que és l'objecte. Però tindrem molts projectes que ja sabrem el que hem de fer. I ja sabem que dir, hem de canviar la forma d'actuar, que és molt principal, de tots els inquilins, perquè la persona que està al final, des de dalt a baix, la persona que al final té que posar la peça, de posar una peça que rellisqui o una peça que no rellisqui, canvia molt. És a dir, al final tens que posar un endemiatge de senyalitzar, de garantitzar que una persona amb deficiència visual allà es pot fer un embalat. És a dir, allò, una senyalització correcta, és posar-te a la pell d'aquelles persones i de com estàs fent aquella intervenció, pensis en tothom. I dius, aquesta ciutat, sí, però jo tinc que pensar en que aquí poden passar persones amb un dèficit visual, persones aquí que van a comprar amb un carretó, saben? I tota aquesta accessibilitat, totes aquestes condicions les hem de posar. Però jo crec que tenim les eines, eh? Jo crec que el pacte ens ha durat i ens ajudarà a fer aquest engranatge, i és una mica l'objectiu que és el que al final que hem de tindre, és a dir, l'objectiu és la transformació de la societat. Hi ha un tema que hauríem de parlar, potser, explicar als nostres, les persones que ens estan escoltant ara, el tema del pacte. El pacte de la ciutat per l'accessibilitat és un tema que va néixer fa un any, ara tot just fa un any, a proposta el va crear l'Ajuntament de Terrassa, a proposta de la taula de la discapacitat, que la formen un conjunt d'entitats que estem sensibilitzats pel tema de la qüestió de l'accessibilitat i mobilitat, no? És a dir, el que volem és complir que la nostra societat compleixi les condicions òptimes perquè es puguin lograr una ciutat per tothom, una ciutat accessible per tothom. Aquest és el pacte de ciutat per l'accessibilitat. O sigui, tot just, abans d'ahir o ahir va ser, doncs vam fer el primer comitè del pacte, ja està formant, té forma i està obert, evidentment, a tota la ciutadania. Tothom que vulgui, que tingui aquesta sensibilitat, té la porta oberta a formar part d'aquest pacte. Això que quedi clar, que tothom ho sàpiga, perquè em sembla que les coses de vegades no es fan saber prou lo suficient. Jo sempre he dit que la fita ha de ser fer-ho bé i fer-ho saber. Hi ha tres, dins el pacte que explicava el Josep Lluís, el que hem acabat creant són tres òrgans de participació,
Un, que és el de, un, amb el que ens reunim amb les comissions que tenien de la taula de discapacitat amb interès per treballar per l'accessibilitat, que tenim unes reunions mensuals. El segon és el comitè d'accessibilitat, on hi ha representants polítics, dels col·legis de tècnics, i el de dalt de tot, que és el plenari, que és el que, on s'informa la ciutadania de les accions fetes. Jo, no sé, per la meva part, la que tenim potser més sovint, que és la de la comissió d'accessibilitat, realment veus el canvi que estem fent o les coses que estem fent tots plegats des de les entitats i des de l'Ajuntament, perquè ja sempre tenim un llistat de coses que informem que hem fet aquest mes o que estem preparant per fer, és a dir, sempre tenim, o sigui, sovint amb les reunions mensuals que ja tens programades periòdicament, penses, ah, potser hi ha alguna que no sempre tenim contingut a parlar, i la veritat és que això és d'agrair, perquè llavors vol dir que l'engranatge funciona. Sí, bueno, jo volia dir que l'accessibilitat és una inversió, però per la societat. Vull dir, nosaltres aquí estem representant associacions i organitzacions, però totes les persones que estan a casa seva poden pensar que un dia arribaran a ser vells i que tindran dificultats potser visuals, com és, jo represento aquí a la 11, no? Però moltes persones arriben a tenir aquests problemes. Després hi ha persones que un dia es trencaran una cama o no, però aquestes persones patiran també, no? El que hi hagi unes escales que no tingui la barana adequada, o que, vull dir, que la mare en el cotxet. Hem de pensar que és una inversió per tothom. De fet, actualment ja som un 5% de persones que tenen una bueno, diagnosticada una discapacitat permanent, però aquí li has de sumar les discapacitats transitòries, la gent gran, les persones, les noies embarassades, els cotxets, les crosses, tot això li has de sumar, és a dir, que no ser accessible no vol dir no deixar passar una cadira de rodes o una persona que va amb un bastó, és no deixar passar molta gent. Hem de tenir clar que la millora de l'accessibilitat vol dir que és una millora per a la societat en si, sí. O sigui, per tots aquests aspectes, que no és només un sector que abarca un reduït número de persones, sinó que a la llarga és per tots. Sí. Tothom ens hem tingut o patirem o tindrem en el futur una fase de mobilitat reduïda, per lo que sigui, una operació, una malaltia, o quan tens un nadó, els nens, el cotxet, tot això, són coses que afectaran, i sobretot el tema d'envelliment de la població, que en els pròxims anys serà important. Queda clar, doncs, que l'aspecte de la sensibilitat respecte d'aquests temes és essencial, però evidentment també hi ha d'haver-hi una normativa. És suficient la que tenim actualment? O el problema radica més en el compliment efectiu d'aquesta normativa? A veure, de normativa, jo, la veritat és que des de fa 30 anys l'evolució ha sigut espectacular, no es regulava res i ara es regula molt. Es regula molt, que no és dolent, però a vegades, bueno, sovint el que et trobes és que dues normatives t'acaben regulant una mateixa cosa i t'acabes d'haver de fer un quadre comparatiu a veure quina de les dues és més restrictiva. Amb la qual cosa, això a vegades no és pels tècnics, no sé. Hi ha interferències. Sí, es toquen i llavors... Suficient, sí. Claredat, jo crec que no. Claredat, no. Actualment hi ha el codi d'accessibilitat, que és el 95, hi ha el codi tècnic, que va sortir el 2010 al SUA, que és el document d'accessibilitat, i bueno, ara sembla ser que s'ha de fer el nou codi d'accessibilitat, que és el català, de la Generalitat, però el que farà serà una mica com fer una síntesi dels dos. Sí, perquè ara mateix ja trobem que clar, hi ha un que és més restrictiu, l'altre, doncs trobem que hi ha solapament de normatives. Hi ha moltes normatives també que s'han d'arrugar i simplificar una mica. Està en procés parlamentari, està dins del procés normal parlamentari. Nosaltres com a associació havia ECOM, vam presentar i vam treballar el document d'ECOM, vam fer, bueno, disseny físic i prou com a prova, perquè vam tindre molta feina a fer i vam fer... Teníem molta, a dintre de molta cosa a dir, perquè teníem molta experiència de la tasca que portàvem, i a més, com que era la cosa que nosaltres veiem que ens ajudava a poder aportar la nostra pròpia opinió, no? És a dir, una mica vam ser una mica amb la història, per exemple, del transport públic, al tindre les rampes manuals, érem les ciutats espanyoles que eren les pioneres, i que nosaltres ho veiem com una cosa innovadora, perquè no deixàvem a ningú a la parada, era el 100%. Era com dir, ostres, hem fet un canvi perquè els automatismes tenen un problema que acostumen a fallar. I bueno, aquest ara resulta que aquest no funciona, es té que portar un manteniment estricte,
I a vegades, quan això en parlaves amb els companys de Barcelona, doncs deien, no, no, es tenen que anar per les electròniques, però ara tenen un gran problema perquè no, les inversions en manteniment han baixat i estan trobant que tenen unes dificultats enormes. I ens diuen, ostres, Terrassa, com funcionen les manuals? Les manuals estan funcionant doncs de meravella, perquè al final ningú deixa del carrer. És a dir, la manual no deixa a ningú. El passa, espera't el pròxim que vine on va. Ara resulta que en passen dos i no, tampoc els hi va. Jo crec que a ningú li agrada estar en una parada que vagin passant els autobusos. Mm. I això és una forma de dir que la societat no és prou conscient. És a dir, si tenim i ens utilitzem les rampes manuals i això funciona perquè funciona i perquè tothom pugui arribar al seu lloc de treball, doncs escolta, poder que les normatives les canviem, no? És a dir, siguem molt clars, això ens funciona, això ja ho hem valorat. Aquí a Terrassa, si ho hem pogut tenir com a experiència, doncs la normativa de la Generalitat que obliga a que tot sigui electrònic, perquè és apretar quatre botons, bueno, però és que això és molt molt sensible. Molt sensible, cada moment s'espatlla, sí, sí, sí. I cada moment et diu, no, aquesta, la rampa no funciona. Bueno, i aquella persona, al final, com que es queda. Com resolem allò, no? Sí, llavors el problema és aquella persona sí, que queda tirat. Es queda la parada. I es queda la parada. No? I sí, jo crec que és... que la rampa manual, això, ho supera i que països com Alemanya i Àustria ja ho havien contemplat, perquè ells veien l'experiència que tenien i diuen, pues, aprofitem aquestes experiències d'aquí i anem a més enllà. Al final, ajudar una persona a baixar una rampa també és educar. Sí, també és educar, és dir, ajudar a baixar una rampa, que a més és té un pes... que no és excessiu, que és una cosa que qualsevol persona ho pot fer, és educar també a la societat. Que hi ha... Senyor García Cañadas, senyor Barjola, senyora... Sí, jo volia comentar, hem arrencat el tema de la legislació sobre el tema. Nosaltres, des de la Federació d'Associació de Veïns de Terrassa, ho tenim molt clar. Per molta legislació que hi hagi, al final dels finals, és una qüestió de coherència. És una qüestió de coherència. Em ve al cap, ara intuïtivament, el tema comerç, és un tema que ara estem tractant, i molts altres temes més, no? Bueno, que les persones del comerç sàpiguen que si no adapten les seves entrades, tenen bastantes possibilitats que un 8% de la població no entri al seu comerç, no? O per almenys, i clar, i no solament la gent discapacitada que té el problema, sinó el conjunt, tot el seu entorn. Arribarà un moment que ningú voldrà entrar a comerços no adaptats, ni a restaurants no adaptats. Estem al 2013, però això passarà. Mm-hmm. Estic convençut. Ja està començant a passar. Gent que té amics o familiars que estan en aquesta situació i que també la pateixen d'alguna manera i se solidaritzen, no? Natural. Amb aquesta impossibilitat d'accedir a determinats locals. Pues que es tingui en compte per treballar positivament. Mm-hmm. Això no ho dic com a amenaça ni molt menys, simplement és un fet que està aquí, una veritat mm-hmm. que no admeteix contradicció. De fet, és una mica allò de fer servir el nostre poder com a consumidors. Efectivament. Senyor Barjola. Bueno, el tema normativa, clar, deixa molt clar o ajuda molt a el que són edificacions noves, perdona, una obra nova, llavors sí que està molt clar que s'ha de fer d'una certa manera perquè compleixi i sigui accessible. El problema el trobem el tema d'edificis existents, que moltes vegades hi ha una dificultat per aplicar la normativa, vale? Quan hi ha un canvi d'activitat hi ha una dificultat simplement per un canvi un espai insuficient, no hi ha espai per fer-ho, llavors, clar, s'han d'estudiar aquests casos com marcar-ho i com fer-ho. És molt més fàcil tot plegat en edificis de nova planta que no pas en la rehabilitació. Clar, perquè nova planta o compleixes o no es fa. Clar. Uh-huh. O sigui que ja la normativa és molt clara amb això. O sigui que el que passa és que el tema de l'edificació existent és on hi ha la porta oberta, vale, per interpretacions i no queda gaire clar. Mm. Pot arribar a ser molt car eliminar barreres arquitectòniques? Bueno, a veure, al final, si ho planteges com una despesa, sempre serà car. Uh-huh. El que passa és que has de plantejar com una millora. Com una millora que al final el que fa és ajudar-te, és per viure millor, o sigui que al final això. Si qualsevol cosa seria cara, si et plantegen temes de mèrits de despesa, però bueno, el tema és una inversió en una activitat, en un local, doncs has de plantejar bueno, el volum de persones que et poden arribar a venir, o la comoditat d'aquella rampa, doncs que no només faran servir persones que vagin en cadira de rodes. La gent està comprovat que quan hi ha una rampa i és còmoda, doncs accedeix per aquí, l'escala la deixen a banda. Això està comprovat, al final és un tema que pot ser més car, però és un tema que igual que és més car ficar un tipus de paviment d'una sèrie característica, sí. És un fals sostre que sigui com coses d'aquestes.
s'ha de posar al mateix nivell, o sigui, que no sigui com una cosa el residual, l'últim, que sigui això, l'accessibilitat, sinó que estigui dintre al mateix nivell. Des de l'administració es contemplen algun tipus d'ajuts o de bonificacions a l'hora de realitzar aquestes obres? O ara, amb la crisi que hi ha, tot això ara ha quedat... el tema ajuts és pràcticament inexistent, jo crec, en tots els àmbits. Estem intentant buscar iniciatives, ens hem reunit amb les entitats i fins i tot amb els col·legis també. Ho hem d'acabar de tancar, però iniciatives en què s'acabi incentivant potser la millora de l'accessibilitat, amb què amb tots els participants d'algun conveni que podem fer acabem sortint tots guanyants. Està clar que l'Ajuntament sortirà guanyant, només que qualsevol cosa s'ha millori la seva accessibilitat. Es pot intentar donar feina a gremiats o col·legiats de Terrassa. Des de les entitats ens ajuden al mateix treball de camp i ens ajuden en aquests casos, entre els edificis existents, a saber quina és la millor solució. Però si la pregunta és si hi ha ajuts, jo la resposta és sí, no. Ara... De moment. De moment. Bueno, jo volia fer una punta, que a mi em sembla que la normativa, com diu ell, és molt, molt clara, però a vegades es creen situacions d'ambigüetat, no? Que en el moment, en el lloc, dius, bueno, aquest encaminament ha de tenir una mesura de 1-20 i, ostres, aquí no es pot fer, no? O bueno, com ara ens trobem en un puesto a Terrassa, no? Que volem posar un encaminament i resulta que la via del tren està per sota i no es pot posar cap tipus d'encaminament reglat, no? Perdoni, què és un encaminament? Per la gent que no ho sàpiga. Sí, mira, l'encaminament és una franja guia podotàctil que dirigeix a les persones cegues o deficients visuals fins a un punt determinat. En concret, pot ser per arribar a la Creuilla o pot ser per arribar a un altre puesto, que unes escales... És una franja que dirigeix, una franja guia, perquè s'entengui. Aleshores, bueno, pues aquí la normativa seria posar un encaminament d'unes mides X, no? Com diu la normativa, però clar, estàs en el lloc, estàs en el puesto i et trobes que, ostres, la via del tren està a sota i no es pot fer cap obra ni es pot fer el que la normativa diu. Pues hem de buscar alternatives. I això està molt bé, perquè el treball de camp que diu ella és molt important i una col·laboració en les entitats és imprescindible en aquests casos, perquè si no, bueno, la normativa diu això, pues s'ha de complir, pues no es fa, pues no es fa, no? I aquí no, aquí és... O sigui, és preferible una estratègia de negociació, sí, de flexibilitat, que no pas bueno, exigir un compliment. Una coherència. Sí, no, però no? Tampoc acaba sent, per l'experiència que anem tenint, de moment no acaba sent una negociació, sinó bueno, mira, és un diàleg. Fem una proposta, fem una proposta, ho vens, ho mires... Sí. I això és molt important, no? La col·laboració. Perquè a vegades no és la llei, no és posar-s'hi, no és imposar-s'hi, no és parlar. La bona voluntat de resoldre aquella situació. Sí. Nosaltres sempre diem que les lleis estan per complir-les, també les lleis estan perquè bueno, pues, la mida del paviment indicador té la mida perquè està comprovat pues, que el bastó és millor o el pendent d'una rampa perquè la persona pugui pujar autònomament sense ajuda. Passa que sí que és veritat que en els casos en els que és impossible millorar això, doncs sempre diem que anem cas per cas i ho anem estudiant i amb això comptem molt amb la col·laboració d'ells que són els experts finals, bueno, els usuaris finals són ells, són els experts. Com la veu aquesta qüestió, senyor Vila? I la rehabilitació jo crec que és la forma de participació principal que té la persona amb discapacitat. I jo crec que, bueno, no és que quasi és la... A veure, rehabilitar algú i que tu facis una normativa que saps que que no la pots complir, doncs lògicament la llei et té que donar el legitimar a la figura de l'usuari. I jo crec que el que ha fet la mateixa llei ha legitimat donar aquest poder a dir, al final tenim que validar una cosa que està fora de normativa i lògicament el tècnic també tindria que tindre el suport de dir, bueno, a veure, la normativa jo no la puc complir aquí, no tinc, no tinc exactament, no dono les mides. Llavors tinc que fer una actuació que és com una resoldre amb el sentit comú, amb buscar la millora de quina resolució possible. No? Jo crec que és la feina que estem fent i més tenim ganes de, i que ho entenem més bé a Terrassa. No? És a dir, és aquesta la tasca que tenim que fer les persones amb discapacitat. I conjuntament amb els tècnics que ja ho entenen i amb els polítics que també ja ho entenen, jo penso que Terrassa és la voluntat del pacte, és aquest enteniment. A vegades quan vas a Barcelona i expliques, i la mateixa persona amb discapacitat diuen, home, això és molt treballar. Bueno, és que no ens ho podem... És dir, nosaltres no podrem canviar les coses. Rehabilitació
on no hi, es tindrà que fer pactes, es tindrà que anar a treballar amb els tècnics perquè ells no podran decidir una rampa que, no, que estigui per fora o buscar una solució alternativa. I en aquest sentit, el que també hem de fer és anar canviant les formes de pensar de la persona de la forma de participar a la discapacitat. És a dir, legítimament, com a usuaris, hem de fer aquesta aportació per a la rehabilitació. Si no, el programa que tindrem és que la persona dirà, bueno, doncs ja em vindreu i ja m'exigireu a mi. I hem tingut casos fa poc, vull dir que al final dius, la persona que vol fer, el que et demana és que l'ajudis a fer l'accessibilitat i que ens posem a estudiar aquell tema i al final li dius, bueno, doncs sí, el que vostè ha presentat és el millor perquè no teníem cap més alternativa i hem mirat això i al final dius, bueno, doncs tirem-ho endavant, però podríem trigar un mes o dos mesos, ho hem fet tots com a conjunt pensant que és l'única solució que teníem davant d'aquell problema, no? Jo penso que la part de la persona amb discapacitat el que té que fer és assumir aquesta responsabilitat, perquè si no, al final la persona dirà, bueno, doncs que em forcin, que m'ho forcin a fer-ho, perquè jo al final no tinc el suport. No. I el que nosaltres estem aquí darrere és donem aquesta imatge que nosaltres volem ajudar a aconseguir a fer aquest pas, i per això estem treballant, i aquesta és la imatge que volem, i estem treballant en aquest sentit. És a dir, quina solució? Assentem-se, mirem-ho, però amb sentit comú, i el que no podem fer és inventar-nos fer una altra esposa per altre cantó. Clar, hi ha coses impossibles. Impossible. No? Sí, també s'ha de tenir en compte, comú, Però també s'ha de tenir en compte, clar, a part de la solució, de buscar alternatives, doncs que sigui una solució que sigui digna. Però moltes vegades la solució més fàcil és potser una sortida d'emergència, un lloc que estigui fora o lluny de l'entrada principal, doncs que passin per allà. Però clar, és com donar un tracte diferent a aquestes persones. Això sempre... I aquí s'ha de fer un sobreesforç per intentar que no, que a veure, són persones, bueno, que ha de ser una cosa digna, o sigui, s'ha d'intentar que no hi hagi una discriminació en aquest sentit perquè tothom ho pugui fer servir. Perquè a vegades pot haver-hi situacions que són incòmodes, diguem, no? Sí, bueno, jo crec que sí, a veure, jo em sentiria incòmode. Més intervencions? Doncs ja han sortit, aquí sense adonar-nos, han sortit dos conceptes importants. El primer, el de la coherència, i el que s'acaba d'incorporar, el de la participació. En els moments actuals, aquí a Terrassa concretament, jo crec que ens podem felicitar perquè per la part tècnica com de la gent s'estan involucrant molt en el projecte d'accessibilitat de ciutat accessible per tothom, però encara no estem en el nivell òptim. No estem en el nivell òptim. Hi ha persones que el tema de l'accessibilitat per tothom ho veu com una cosa que no va amb ells. Es produeixen així els comportaments de tipus incívic. Però moltes vegades no és perquè la gent sigui dolenta, no, és per falta de marca d'informació. Deixadesa també. Marca d'informació. Puc posar, per exemple, si em permeteu, puc posar un exemple. No? Com tots sabeu, hi ha llocs que hi ha aparcaments per discapacitats. No? Doncs bueno, l'altre dia allà a l'avinguda de l'Abat Mercè, a l'estació, hi ha dos puestos d'aparcaments per discapacitats. I clar, els motoristes tenen, bueno, deixen les motos a la vorera. Però clar, molts motoristes no saben que hi ha furgonetes per discapacitats que l'entrada és pel costat dret. Clar, si allà hi ha motos, no poden fer-ho. Clar, com jo sóc usuari del Club Natació Terrassa, i que sigui per molts anys, ens va molt bé això de l'exercici físic, doncs sempre que m'hi trobo ho comento. I bueno, t'hi trobes de tot. Hi ha persones que ho entenen, canvien la moto i aquí no passa res. I en altres que, bueno, jo pongo la moto donde me... Clar, llavors cadascú té el nivell humà que té. Per això abans he dit que fins que tothom no s'ho cregui, fins que tothom no s'ho cregui, difícilment farem una ciutat accessible al 100%. Però això no vol dir que no estiguem en el camí adient, ho estem. Estem en el camí adient sortosament, perquè aquí hi ha un compromís per part de tècnics, per part de l'administració i per part de molta gent, però jo encara trobo més participació, que fa falta més participació inclús per part de la gent afectada del problema. Vull dir, la gent pensa que han de ser només uns quants que tirem del carro, però aquest és un problema de tots, és un problema de tots, per tant tots hem de participar. Com estem en aquest sentit respecte d'altres països del nostre entorn, de la Unió Europea, per exemple? Senyora Sirvent. A veure, és difícil de valorar, però jo crec que bueno, el mètode de treball sí que potser seria molt agosarada, però diria que és dels millors d'Europa, si no el millor, perquè
bueno, fa poc els representants de l'Ajuntament van anar a Polònia, convidats per temes d'accessibilitat, i de fet se'ls va valorar molt positivament el treball de mà amb les entitats. És a dir, això no s'acostuma a fer, és a dir, l'administració aplica la llei i ja està. Uh-huh. I en el nostre cas, bueno, jo sempre dic que l'accessibilitat segurament des del punt de vista de l'administració o des del punt de vista de les entitats no avança al mateix ritme. Jo sempre dic que és un treball de formigueta, però el que sí que estic convençuda és que aquests passos de formigueta que anem fent, com que els fem amb ells, per tant, ells ens validen també les decisions que anem prenent, són passos que són segurs. Mm-hmm. És a dir, bueno, s'avança a poc a poc, la ciutat, tothom voldrà una ciutat, o sigui, tots volem una ciutat totalment accessible, però és difícil de fer grans passos tots alhora, és molt difícil. I de fet la nostra ciutat, Terrassa, té coses bones des del punt de vista urbanístic, però que també tenen el seu sentit negatiu, el seu cantó negatiu. Per exemple, els carrers acostumen a ser estrets, amb voreres també molt estretes, i suposo que això, de cara a les cadires de rodes, és un problema, és un problema important i de difícil solució, no? Sí. És un aspecte estètic que a vegades pots dir, bé, és bonic aquest casc antic, doncs, no? Així sí. Però, en canvi, també té els seus efectes negatius, no? No, la orografia de Terrassa veritablement té la seva problemàtica. Jo recordo fa molts anys que van venir, uns quants, van venir uns estudiants de la Universitat de Kobe aquí i parlant ens van dir, no, és que Terrassa, hem vingut a Terrassa, els vaig preguntar per què heu vingut a Terrassa, i perquè resulta que ens han dit que és l'exemple de la pitjor ciutat. I això farà pues, ben bé més de 30 anys, 30 anys. Més de 30 anys. Des d'aquell moment fins ara, sortosament, hem guanyat molt, però hem de deixar de tenir en compte de que a Terrassa tenim les nostres restriccions en quant a l'orografia del terreny. És un problema, Però clar, això no vol dir que tinguem que llançar la tovallola i no, d'això res, Vull dir, hem de treballar perquè les coses siguin accessibles a tothom. Però és una dada a tenir en compte. És evident. Qui ho anava a dir, no? Cavall Paradís tindria recorreguts. Ostres, totalment impressible. Accessibles amb el desnivell que té. És un exemple, exemple. Jo crec que és un gran exemple del qual tots plegats en podem estar. Sí, aquí ens podem posar tots la medalla, de veritat, tots. Quan tens un producte, al final tens que mirar que sigui el millor producte. I jo crec que tens un parc accessible per tothom i ja et surt per la diferència. N'hi ha molts parts d'Europa, però llavors et dius, ei, cuidado, Terrassa té, és accessible. Sí, sí. Llavors es fa aquella sobre dels altres, no? Es veus que dius, ostres, aquí ja és un altre tipus de qualitat. I jo penso que és una gran victòria de Terrassa tindre un parc que podem dir que és per tothom, no? Sí. Pels ascensors, per les rampes, per tot, però és perquè jo penso que les persones que anaven al davant ja s'ho creien, ja s'ho deien, no? Jo penso que vam tindre sort de dir a les persones que estaven al davant, sí. Que ja s'ho creien, ja ho vivien. Possiblement els cèntims les han tingut que rebuscar i buscar per anar convèncer en aquelles rampes tan llargues, i com ho fem i perquè no caigui la terra i al final es feia la rampa i totes aquestes estratègies, no? Però al final jo penso que són les persones el que al final diuen el resultat. Jo penso que la Rambla i el parc és una mica obres emblemàtiques, en aquest sentit. Exactament. La gent diu, ostres, és que te'n vas al Vall Paradís i hi ha una quantitat de gent que van en cadires de rodes, te'n vas a la Rambla i hi ha una quantitat de gent que van en cadires de rodes. I és perquè saben que allà hi poden anar. Sí. Quan fa 10 anys no hi anaven, a la Rambla no veies tant de gent en cadires de rodes. El que passa que ara saben que donant una volta per allà no trobaran aquelles dificultats que hi ha en altres llocs de la ciutat. Llavors, que pues, el diumenge van a fer la volteta perquè saben que allà sí que poden participar amb igualtat. I tenen aquella referència, no? I saben que allà ells tenen aquella possibilitat de ser una vida normalitzada. I en canvi dius, bueno, on vaig? Doncs me'n vaig a un altre lloc i no saben què es trobaran. I això de no saber què et trobaràs o tinc que estar dient, però ara, si me'n vaig per aquest carrer, ai, resulta que aquest no ho hem fet, no? I llavors et dona aquesta facilitat de dir, tenim uns llocs, a punt a Terrassa, que és una mica el punt que es pot dir que realment és un objectiu de ciutat, d'arribar a tota la ciutat que sigués accessible o normalitzat com aquell, no? Que serien aquells punts que ens ajuda a vendre
el parc i ens ajuda, la Rambla ens ajuda molt, perquè, esclar, no diu tothom ho pot dir, val més tindre una cosa ben feta i diu, pues, nosaltres podem anar amb una Rambla, i ho estem vivint cada dia. I és una cosa que ho estem vivint cada dia, perquè cada vegada pues, la gent saben que allà poden participar amb igualtat pues, i ho disfruten, no? I penso que és un bon producte. Hi ha altres tipus de barreres, com ja apuntàvem en començar el programa. Per exemple, barreres pel que fa referència a l'accés a la societat de la informació, a les xarxes. El món digital suposo que ha comportat molts avantatges en molts sentits, ha facilitat l'obertura de moltes finestres i moltes tecnologies, però també hi ha gent que es queixa, sobretot gent doncs, cega, que diuen també té els seus aspectes negatius, no? Abans potser les coses tenien els seus botons, i en canvi ara moltes vegades ens trobem en pantalles que són absolutament sense relleu, sí, que ens dificulten les coses. Sí. Això us hi trobeu sovint des de l'altre? Sí, clar, nosaltres les noves tecnologies, a veure, sí que són un avantatge, però tenen la seva part negativa, no? En l'àudio nosaltres podem compensar, no?, aquesta falta d'informació, i a vegades és el que s'intenta, no? que tinguin aquesta versió d'àudio perquè una persona cega o deficient visual pugui fer servir el mateix instrument o el que sigui en comparativa amb una persona en una visió normalitzada. Però sí que és veritat que sempre que la persona pugui manipular, per exemple, si parlem d'una cuina, no? Ja no vaig a cap instrument molt tecnològic, però si parlem d'una vitroceràmica, no? Per exemple, clar, una vitroceràmica digital, una persona amb una deficiència visual greu o en ceguesa, doncs difícilment la podrà fer servir. Sí que es pot, però s'ha de fer una mica d'adaptació, no? Ara bé, si aquesta vitroceràmica té uns comandaments manuals, doncs la persona la podrà fer servir en la més normalitat. Aleshores, clar, nosaltres també indiquem o assessorem una mica sobre quins tipus d'aparells han de fer servir, no? Però, bueno, de fet, els telèfons mòbils i tot això ja tenen el seu software que parla, i vull dir que estem bastant al dia, no? I, de fet, en les aplicacions també és molt interessant com la gent funciona en els telèfons intel·ligents i veure que per nosaltres també serà una gran avantatge, no? Per exemple, una aplicació que et pugui dir l'autobús que ve en aquest moment, que de fet a Barcelona ja estan fent propaganda, ja es pot descarregar, vull dir, hi ha una aplicació al mòbil que tu fas una foto, més o menys situes, no? Perquè ara la gent pensarà, bueno, si no veuen com fan la foto, doncs situes l'objecte i aquella aplicació et diu de què objecte es tracta, el que tu has fotografiat, no? Vull dir, això és molt, molt rellevant i molt significatiu. Hi ha coses que semblen realment de ciència-ficció, a vegades. Doncs sí, però és una realitat, no? És una realitat, sí. Veig que vostès tendeixen a voler tractar el tema de les barreres com un tot, és a dir, no distingir massa entre el que són les barreres arquitectòniques i les altres, sinó més com un tema que s'ha d'afrontar globalment, amb solucions diferents, com és obvi, però com un concepte general. És que una barrera és anar a un restaurant pel nostre col·lectiu i no poder llegir la carta, no? Per demanar, vull dir, tu vas a un restaurant i per ell serà no poder entrar al restaurant, no? Independentment. Pel nostre col·lectiu és arribar i dir, ostres, i ara què demano, no? Si no sé què n'hi ha, quin és el menú d'aquest restaurant, quina és la carta. Vull dir, les barreres estan a qualsevol lloc. A qualsevol lloc. Doncs és un tema que tractem entre tots d'una forma inconscient, amb una globalitat total, perquè en definitiva és un problema que afecta a tota la societat. Per tant, és lògic que es prengui d'aquesta manera, un tractament globalitzat. Nosaltres, quan vam iniciar la lluita, no? En el tema, és que de fet és una lluita. Només pensàvem en la qüestió de les deficiències físiques, que diràs, no, és que va molt més enllà, va molt més enllà. Bueno, hem canviat des de fa temps el xip i sortosament hem tingut la sort de poder il·lusionar a les persones i en fer coses. I amb aquest esperit d'il·lusió tothom s'hi fica, però està clar que és un problema que ens afecta a tots. La gent es pensa que tota la seva vida tindrà 25 anys o 30 anys i cada vegada, cada any, es va afegint un, fins que arriba un moment que t'arribes a ser vellet amb un bastonet i llavors dius, ostres, si jo hagués lluitat en el seu moment, ara podria entrar en aquell edifici. Doncs es tracta de que
tothom pugui tenir una vida digna en igualtat de drets i que pugui disfrutar de les coses i participar, sobretot participar és important. Senyora Sirvent, volia intervenir? Pues, bueno, sí, ho tractem des de la globalitat perquè és que no hi ha una altra manera de tractar-ho. És a dir, és amb un exemple molt simple, el Joan parlava de les dobles rampes que tenen ara tots els autobusos de Terrassa i que no deixen a ningú a la parada. Però clar, quan puja una persona que hi veu poc, per ell és imprescindible, bueno, i a més, sent coneixedors de que són persones que no poden conduir, per tant, és un mitjà de transport que els dona autonomia. Pugen a l'autobús i clar, si l'avisador acústic se sent no fluix o no funciona, clar. Aquesta persona no sap on està. Sí. És a dir, que és tot, és un tot. És a dir, qualsevol fet, tens diferents tipus de discapacitat en el mateix moment i en el mateix lloc. Sí, però també hem de ser conscients que no tot es pot fer accessible, no? Hi ha vegades que sí, que s'ha d'intentar, però jo sempre als meus alumnes els dic que hi ha coses per les que, bueno, tu tens la deficiència i aleshores l'has d'assumir tu. La resta pot ser que no siguin tan conscients, no? que s'ha d'educar, però a vegades jo penso, bueno, quan ve l'autobús tu has de preguntar indiscutiblement, inevitablement, el que tens al costat, quin autobús ve. No? Aquesta és una limitació, potser, i ja està, i en un futur igual això es soluciona en una aplicació que deien de l'smartphone o el que sigui, no? O no, un autobús que vingui i parli, però és que has de preguntar i ja està, i és el mateix que quan et perds i has de preguntar si passa algú, escolti, perdoni, en quin carrer estic o em pot acompanyar o pot... Vull dir, a vegades les barreres les té un mateix, no? Jo penso que quan tu acceptes la teva dificultat, penses que també has de compartir això amb les altres, clar. I ho has d'acceptar tranquil·lament i demanar l'ajuda necessària, no? També és important això. Molt bé, doncs ja no tenim temps per més. És una llàstima perquè és un tema d'aquells que... Al principi del programa vostès ens deien 50 minuts són molts, i els deia, els garanteixo que quan acabem veuran que transcorren molt ràpidament. Tota la raó, és cert. Estem contents d'haver-los tingut aquí a la Talaia per parlar d'una qüestió que és molt important perquè afecta l'autonomia de moltes persones, i nosaltres sempre mirem de tractar periòdicament temes d'aquests per anar fent una tasca de sensibilització, perquè està clar que més enllà de les normatives, en el fons, allò que realment importa i fa feina és la sensibilització. Doncs moltes gràcies. Nosaltres com a mitjà públic sempre estarem amatents a aquestes qüestions. Gràcies a tots per acceptar la nostra invitació, i a vostès els esperem la setmana vinent en l'últim Talaia d'aquesta temporada. Gràcies per la seva atenció.